Acoblament harmònic d'Àngels Blasco Ros. Feia dies que observàvem la Mila. Com d'habitud, des que arribà a la finca, restava asseguda sota el lladoner, estàtica, mà sobre mà, emulant una Madonna de Da Vinci, amb els auriculars connectats al seu mòbil, enclastats al voltant del cap com una diadema, movent els llavis sense parar, tot i que ella deia que només escoltava música. La interpretava? O era el que a nosaltres ens semblava? De fet, havíem vingut al mas per allunyar la Mila d'aquell desengany amorós, si es podia dir així, fruit d'una relació adolescent, mig digital i de pocs mesos, que feia un parell de setmanes havia trasbalsat el seu petit món. Als 14 anys, els sentiments esclaten intensos i definitius. Totes ho hem viscut. Algunes encara ho recordem. Mare i germana, preocupades per la seva desconcentració i decandiment, havien volgut endur-se-la de l'entorn habitual i estaven convençudes que uns dies al camp, amb mi, la seva àvia preferida, la confortarien. Val a dir que, des que havia arribat al recull familiar, el seu estat d'ànim havia millorat. Ja no plorava i se la veia tranquil·la. I fins i tot més comunicativa. Tanmateix, vaig intuir que havíem perdut el fil de complicitat que, des de menuda, havia marcat la nostra relació. Jo, a més, estava un xic atabalada perquè la noia no es movia de sota el lladoner. Encaixada en la gruixuda arrel que a tall de prominència havia engrossit el peu de l'arbre, la Mila donava la sensació d'estar en una altra esfera. Gairebé no es comunicava amb la resta de la família. Somreia, assentia enmig de murmuris, no es queixava per res i es refugiava en el lladoner, vell i historiat com la genealogia del casal. Semblaven dos amics íntims, silenciosos i distants, immersos en un món particular que la resta d'éssers no compartíem. De fet, totes coincidíem en que des que la Mila feia companyia al vell tronc, aquest havia experimentat una revifalla, sobtada a més de sorprenent, i, fins i tot, la frondositat del fullatge havia pres una exuberància impròpia de l'època. Abocades a la finestra de la cuina, la filla i jo guaitàvem com la Mila deambulava sense pressa per retrobar-se amb el confident llenyós, aquell matí vestida com si anés a una festa. Quan hi arribà, el contemplà com si el veiés per primer cop i s'assegué als peus de l'arbre. Entronitzada enmig de les arrels, desacostumadament exterioritzades, que semblaven més ostentoses i atapeïdes que mai, contemplàvem la noia parlar a l'aire, al brancatge, aquest cop sense el seu mòbil. No podíem entendre les paraules, però les percebíem com un so gairebé musical. L'altra neta entrà precipitadament a la cuina i desvià la nostra atenció. Li costava d'expressar-se i li tremolaven les mans. Sa mare la va sacsejar per retornar-la i aconseguir que s'expliqués. «Mama, àvia, la Mila?» exclamà forçant les paraules. «La Mila s'ha acomiadat de mi fa un moment, dient-me que es disposava a emprendre un viatge, un llarg viatge». Guaitaren cap a la finestra i l'estampa colpia amb violència els nostres ulls. Les arrels del lladoner, allargassades i sinuoses, abraçaven la nena com una mà atent. Les mans de la Mila reposaven damunt les poderoses ramificacions en un gest de complaença. El seu cap, dolçament sostingut per una branca i embolcallat de fulles, s'havia lliurat a la tendresa del gegant de fusta. Amb la vista apuntant al cel i una mena de melodia sorgint dels seus llavis, com la remor de les fulles del vent, la Mila es fongué en l'arbre com si es tractés d'un ésser d'aigua xuclat per l'escorça. Havia desaparegut. Desesperades, sortírem de la casa i, en arribar a prop del lladoner, contemplàrem meravellades i corpreses com, de sobte, havia florit. Estava completament farcit de flors menudes, més exquisides que mai no havia donat, tenyides del color dels ulls de la meva neta. No feia vent,
però tot ell es gronxava sobre els nostres caps, continuant la tonada que, feia uns instants, cantusejava la Mila. Restàrem immòbils sense saber què fer. De sobte, es desfermà un polsim groguem com el ruixat de gotes seques i esmicolades, omplint-nos els cabells i els cossos. Instintivament, estengué les meves mans per arreplegar el que, estava convençuda, era el darrer present de la meva neta. Fi. Heu escoltat Acoblament harmònic d'Àngels Blasco Ros.